Hola a totes i a tots. Benvinguts a un nou programa de la Plana Ràdio. Avui parlarem del karma. Cada acció de la nostra vida porta en si una conseqüència, donar i rebre. Karma és l'efecte o la repercussió de les nostres accions físiques, però també dels nostres pensaments i de les nostres paraules. Està directament relacionat en el que anomenem la llei de causa-efecte. És una de les lleis universals més importants i més poderoses. Hi ha qui li diu també la llei de la sembra i la collita. Així, el que ens ve dir és que si tenim unes actuacions negatives, per exemple, per dir-ho d'alguna manera, se manifestaran en un efecte negatiu a la nostra vida. També seria el contrari, en positiu seria el mateix, no? I que no només afecta a la nostra vida o al nostre moment actual, sinó que també afecta a les nostres vides futures. Per tant, algunes coses que ara potser no entenem per què ens passen, pot ser que vinguen de karma acumulat en vides passades. Per exemple, també moltes situacions familiars que es repeteixen són situacions kàrmiques, no? Que no s'han resolt i venen d'altres generacions o de vides anteriors. Al respectar els altres i als estimar els altres tal com són, el que fem és sanar aquestes relacions kàrmiques. Tots els actes que anem fent són com llavoretes que anem sembrant i això no es queda aquí en aquest temps i en aquest espai, sinó que es llança a l'univers, no? I tard o pronte broten, apareixen. Per tant, procurem pensar, parlar i fer tenint en compte sempre el més jove de tots, no? I permetem que allò que algunes persones anomenen sort estigui més present a les nostres vides. Quan algú a vegades me comenta, mira, és que jo tinc molts problemes en esta persona, tu què faries? Jo li dic, beneeix-la, desitja-li el millor. Clar, això d'entrada costa una mica, però estos bons desitjos mentals serveixen precisament per a sanar karma, no? Ens allibera de deutes espirituals que tenim i anem recuperant la nostra pau interior, juntament en l'altre, que també la recupera. I podríem dir que el passat no és determinant en el nostre futur i en la nostra vida. El que determina el nostre futur i la nostra vida és el nostre present. És a dir, com decidim viure en este moment, cada circumstància o cada situació que la vida ens presenta. Mira, hi ha un llibre que es diu Les 36 lleis espirituals de la vida que ens diu que seria bastant prudent anar acumulant una miqueta de saldo positiu al banc del karma, perquè potser en algun moment ens pugui fer falta. Moltes persones pensen que la vida els va com els va per culpa del karma, no? I el karma al final no és per a que l'anéssim arrossegant per les nostres vides, simplement són lliçons per aprendre. Hi ha karma que és d'esta vida, però hi ha karmes que venen de lluny, no? Podríem dir que són com unes assignatures en les que venim en esta vida ja matriculats. I també vull dir-vos que hi ha maneres, no? Que hi ha eines, hi ha tècniques per soltar, per tallar, per netejar tot este karma que portem, que a vegades és molt antic, no? Buda també, quan parlava del karma, sempre deia que és millor que t'olvides del karma i que t'enfoques en el dharma, que quan la vida te presenta situacions a resoldre, no entres en la queixa, ni en la culpa, ni en el victimisme. Aquí i ara és el moment d'actuar des del cor, donant el millor de tu. És a dir, utilitzem els nostres dons per a fer el correcte. Això seria fer servir el dharma. Aprofitem el que la vida ens presenta per a resoldre, per a limpiar, per a soltar aquestes causes o aquestes memòries passades, que és el que al final acaba projectant les nostres situacions presents. I ja per acabar, el que volia era comentar-vos que hem preparat un retir de 2 dies, el dia 15 i 16 d'abril, juntament en Àngels Forès, on aprendrem molt més sobre el karma i també com alliberar-nos d'estos karmes antics que ens fan que repetiguéssim moltes vegades
situacions complicades a la nostra vida, no? I també aprendrem com generar karma conscient o karma positiu. Trobareu tota la informació a les nostres xarxes. Mos veiem la setmana que ve.